Aquestes són les esperades paraules. El Consejo ha decidido formalmente la presentación por parte del Gobierno de España de la candidatura del paisaje cultural de la Sierra de Tramuntana para la lista de Patrimonio Mundial de la UNESCO. Així, la Serra de Tramuntana s'ha presentat com la candidata oficial espanyola per aconseguir la declaració de Patrimoni Mundial de la UNESCO, el segon intent. Una excel·lent presentació de la candidatura i els importants valors paisatgístics han estat capdals per la designació, que a més de prestigi, aportarà dotacions econòmiques per protegir l'entorn. Ara supone pues, ayudas para la rehabilitación de este patrimonio, supone el desarrollo, el reconocimiento internacional para el desarrollo de un turismo de calidad y eso es una oportunidad magnífica para nuestras islas. Una segona candidatura presentada per les illes, en aquest cas a la protecció com a bé immaterial, també optarà a la declaració de patrimoni de l'UNESCO, la Sibil·la. Juntament a la Sibil·la, Espanya també presentarà com a béns immaterials el flamenc, la festa dels patis de Còrdoba i els castellets catalans. A hores d'ara encara es desconeixen quins seran els rivals de la Sibil·la i la Serra de Tramuntana. Ara només queda esperar fins al setembre de 2010 per saber si la Sibil·la es declara patrimoni immaterial, mentre que per saber si la Serra de Tramuntana és patrimoni mundial, hauran d'esperar fins a la tardor de 2011.